Bon dia, conills literaris. Com veieu, tinc xapes de males bèsties. Per tant, què vol dir això? Això vol dir que avui us parlo del llibre de males bèsties al tercer episodi d'Aaron Blabey. Doncs sense més, comencem! Aquest llibre és d'una saga, i jo tinc el tercer episodi, i va sobre una colla d'amics que són bèsties i han de lluitar contra... el primer de tot han d'arribar fins a la central del científic boig per fer venjança amb ell. I com que és el tercer episodi, la veritat és que no sé ben bé quina venjança és perquè no me'l vaig començar des del primer llibre, llavors no he pogut seguir la trama de la saga. Però la veritat és que aquest llibre sí que ha sigut divertit perquè abans d'arribar a la central del científic boig, aquest grup han passat unes aventures que primer s'han trobat excavadores al mig del camí, llavors no podien passar, després havien de lluitar contra els ninjas i fins a poder arribar a parlar amb ells. I unes altres aventures que passen, que no són molt divertides, és que els pengen, com per exemple aquesta balena, que la trobi. No la trobo. Ja l'he trobat. Doncs mira, és aquesta. Una balena que la pengen, com també pengen els seus altres companys. No a tots, per això. I llavors el que hem de fer per poder sobreviure o perquè estan enrabiats entre el grup, es comencen a menjar. S'enrabien i comencen a menjar-se entre si. I aquest llibre, la veritat, li recomano al Manel Fernández, que estarà mirant aquest vídeo i li donarà like al vídeo seguríssim, perquè se sent identificat amb la balena, que crec jo, és una balena que està penjada i perquè és ella qui comença a menjar-se els animals, així que una identificació una mica estranya. Però bé, cadascú té els seus gustos i colors, així que el vídeo acaba aquí, ho deixem per avui. Us el recomano perquè la veritat és que és molt divertit, però sí que us recomano, com us he dit abans, és començar la saga des del principi, no a la meitat, perquè si no et trobes al mig de la història. Clar, és guai la història perquè és de còmic, i a qui li agraden els còmics se'l pot llegir. A mi la veritat és que no m'agraden molt, però aquest sí que m'ha agradat, és divertit, és curtet, i jo crec que la saga podria estar bé. Fins una altra, seguiu-me a Conills Literaris al canal d'Instagram @quinoliteratura, subscriu-vos al canal si encara no ho heu fet, doneu-li a la campaneta i tots aquells que els ha agradat el vídeo feu-me like, i si voleu comentar cap problema, jo estic encantada que em comenteu els vídeos i respondre a tots. Fins una altra, fins la setmana que ve!